el projecte d'innovació docent de la SAME crec que sobretot, tant per a nosaltres com a professors com per als nostres estudiants, és una oportunitat per a mirar l'educació amb altres ulleres, amb una perspectiva diferent. Estem normalment molt centrats en les necessitats que tenim ací, que són moltes i serioses, però a un nivell global de tot el món, les necessitats educatives, el dret d'accés a l'educació, és una realitat molt diferent, molt problemàtica i que normalment de la qual no som conscients. Per tant, el projecte el que pretén és ajudar els nostres estudiants i també a nosaltres mateixos com a professors a ser conscients d'aquesta realitat diversa, difícil, que tenim per tot arreu del món. L'impacte més significatiu és el que se dona en compte, no? De què és el que està passant, de quines són les nostres mobilitzacions, quines són les nostres demandes i quina ha de ser també la seva implicació a nivell social, no? De tota la societat en general, perquè al final totes tenim, no? I se compromís i sa responsabilitat com a ciutadans i com a ciutadanes per apostar cap a la millora de l'educació en tot el món. El dret a l'educació crec que és un aspecte molt important perquè ací a l'estat espanyol actualment sí que està garantit el dret a l'educació, però hi ha moltes parts del món en el qual actualment no hi ha una escolarització obligatòria i crec que és una manera de reivindicar i de recolzar aquesta necessitat d'escolaritzar a totes les persones perquè tinguin un pensament crític i lliure. Vaig conèixer la SAME gràcies a una professora quan estava en el grau d'Educació Social que ens va convidar a exposar un treball que havíem fet en classe, que l'assignatura era d'internacional, i des d'aleshores que he continuat participant, inclús ara que estic en el doctorat, continuo participant en el projecte perquè penso que és molt interessant. A més, la visió meua des d'alumnat és que era una manera de connectar amb la realitat d'allò que estaves fent, no? Del teu dia a dia, ja no era una cosa acadèmica d'assignatures, sinó un pas més enllà, no? Veure com allò que tu pots treballar es pot desenvolupar en un projecte com aquest, no? A l'alumnat li aporta la connexió amb altres entitats, la unió també per treballar conjuntament amb una mateixa direcció i amb els mateixos objectius, que fa que puguin créixer a nivell professional, que puguin també conèixer altres maneres de treballar, en el meu cas des de l'educació social, que fa que puguin tindre aquesta mirada més àmplia del món i a més aprendre a coordinar-se també amb altres cursos, amb altres entitats, per poder avançar cap a un mateix objectiu conjunt, que al final la SAME és això, no? Avançar conjuntament cap a un objectiu molt clar. També és una avinguda, una possibilitat per a que els nostres estudiants desenvolupen habilitats creatives, treball en grup, arts bàsiques o plàstiques o performatives de tot tipus. Des d'aquest punt de vista, el projecte aporta tota una riquesa que normalment en les nostres activitats docents no podem comptar amb ella. Enguany s'ha incidit en la necessitat d'una càrrega docent per al professorat que siga adequada a les circumstàncies del Covid i després de 2 anys de pandèmia crec que era important també reivindicar la figura del professorat dins del marc de la pandèmia del Covid-19. El projecte és una gran oportunitat per a convidar a vindre a la universitat a ONGs i a institucions socials de València i d'altres llocs, algunes d'elles globals, per tal d'explicar aquestes realitats de les quals habitualment no són tan conscients. Aquesta col·laboració entre societat civil i centres educatius, també de primària i de secundària, i la universitat, és un gran repte, però també és una gran oportunitat per a tots nosaltres dins del projecte. D'altra banda, alumnes universitaris, que possiblement han tingut una vida molt més senzilla, també poden observar altres realitats molt diverses i quan desenvolupen la seva feina professional, introduir aquestes idees en la seva vida quotidiana per ajudar no només al seu entorn, sinó a un entorn més ampli. La SAME sempre ha tingut un caràcter reivindicatiu i s'han fet distintes accions. S'ha treballat també amb els instituts de secundària, perquè també són part molt fonamental dins de l'educació formal del sistema educatiu i crec que és molt important que vinguin a la facultat per participar amb nosaltres.
I com a alumne personalment sempre m'agrada participar de totes les accions que s'han fet. És una proposta que el que ens fa és unir-nos conjuntament, és fer equip i a banda tindre aquesta mirada de fora, del compromís també amb entitats que treballen per l'educació i per l'accés a l'educació. I per tant, com a docent és fonamental tindre la mirada no només interna de la universitat com una institució d'educació superior i coordinant-nos amb diverses professores, diversos professors per poder seguir caminant cap a aquesta construcció conjunta de l'educació i a banda també la mirada externa que en aquests moments sempre és tan necessària a la universitat.